Bueno, per primera vegada està així amb mi, jo l'he quitrat diverses vegades, no ha pogut vindre, sempre ve substituir-lo Iñaki de Caballaceta, que està per ahí també. Fa un aplaudiment encara. Bueno, una rumbeta a la valenciana, va. Bueno, empieza yo. Sí. Consegó tirar que és un policia secreta que es que rula pel carrer de l'estació. Dolores a les crisis de la terreta i l'ànima de poeta tiene un barret i un bastó de xivilla que corre foc de la paraula del carrer passant antiga per Caleró i el de la casa de la carrera final del cine, del último autobús que va a ser no te volverás a salir del destino que conservó mi amor y me deportaba le sirve la correcta de la paraula la carne pasar el día del calor.